Isona, estàs contenta d'acabar P5? Sí, Per què? perquè tinc moltes ganes d'anar primer. Molt bé. I recordes alguna cosa de P3? No, No te'n recordes de res? I què és el que més t'ha agradat de tot infantil, de P3, de P4 i de P5? aprendre dels 6 continents. Del projecte que hem fet ara? Sí. A quin curs? A P5. Vale. I què és el que menys t'ha agradat? Córrer al pati. El què? Córrer al pati. Córrer al pati. No t'agrada córrer al pati? No. Per què? Perquè un dia em vaig tirar al pati. Vaja. I tens ganes d'anar a primària? Sí, I per què tens tantes ganes d'anar a primària? perquè em separaran i vull fer nous amics. Ah, molt bé. I què creus, que serà més fàcil o més difícil? És difícil, Per què? perquè mai he estat amb ells.